Ens trobem a la Primera Guerra Mundial. Un submarí alemany es passeja per la costa del delta de l'Ebre enfonsant tots els vaixells que s'allunyen del corredor neutral establert pels dos bàndols. És una història real i al mateix temps l'argument de l'escape room que s'ha instal·lat al Museu de la Mar de l'Ebre de la Ràpita. Llavors doncs, hi ha més de 20 vaixells que són víctima d'estos submarins que acaben enfonsats sobretot davant de la, no, de la costa de lo que ara és l'Ametlla de Mar, precisament per això, no? Perquè és quan estaven navegant més lluny de la costa. I el que recuperem una mica en aquesta escape room doncs, és esta història una mica ficcionada, però dins d'este marc històric. Els escape rooms estan de moda. Es juga en equip i consisteix a resoldre enigmes i puzzles amb l'objectiu de sortir d'una habitació. En el cas de l'escape room de la Ràpita, els jugadors han de seguir les pistes per tal d'aconseguir unes coordenades que marquen la posició del submarí enemic. Es va posar en pràctica durant la festa Orígens i ara l'Ajuntament i el Museu de la Mar de l'Ebre el volen mantenir durant tot l'any. Precisament per tal d'ampliar l'oferta cultural, no només a nivell de la Ràpita, sinó a nivell també de Terres de l'Ebre, perquè fins a dia d'avui aquest escape room situat aquí al Museu de la Mar de l'Ebre se convertís en el primer escape room permanent a Terres de l'Ebre, com a mínim que tots tinguéssim coneixement, i també en el primer escape room que està situat en un museu, com a mínim a tot Catalunya. Els interessats poden reservar una partida en qualsevol horari a través de l'estació nàutica de Sant Carles de la Ràpita, l'oficina de turisme i el Museu de la Mar de l'Ebre.